Molts propòsits d'any nou es queden sense complir. L'any passat, nosaltres vam aconseguir complir els nostres, gràcies a tu. I aquest any tornem a proposar-nos que les persones discapacitades puguin tenir una ocupació. Que els joves puguin trobar feina. Que els nens d'Andorra aprenguin primers auxilis. Que tothom tingui l'oportunitat d'aprendre a ajudar els altres. Que els infants en situació de risc facin estades lúdiques i formatives a Andorra i a l'estranger. Que persones incapacitades judicialment gaudeixin de protecció legal. Tot allò que ens proposem, ho fem realitat. Gràcies a tu.